Bon dia a totes i a tots. De nou ací, en Brussel·les, en el vostre Parlament, en esta crònica setmanal, per a parlar un poc de l'activitat d'este Parlament, en esta ciutat que ja està coberta per la boira, pel fred, i on ja comencen a veure, com podeu veure ací darrere, les decoracions típiques de l'època de Nadal. Esta setmana hem conegut una dada absolutament aterridora en la Comissió de la Dona. S'està ultimant l'informe sobre la situació de la dona en l'any 2013 i hem pogut saber que una de cada tres dones europees ha patit algun tipus de violència masclista. Una cosa absolutament terrorífica. Per tant, ha de quedar molt clar que no podem consentir que se retallen els pressupostos en ajuda a les víctimes i sobretot en prevenció d'aquest tipus de violència, que és una de les lacres més importants de la nostra Europa. I també hem parlat així, en el Parlament Europeu, dels Project Bonds. Què és això? Pues és un sistema financer ideat per la Comissió per a poder atraure capital privat per a inversions que en principi són d'interès públic. I aquest sistema té molts llocs, té moltes qüestions que a nosaltres ens preocupen. En primer lloc, l'opacitat. Els compradors d'aixos bonos de projecte, que és el que vol dir els Project Bonds, seran desconeguts, podran romandre en l'anonimat. L'alta autoritat per ajudar contra la corrupció de la República d'Itàlia ja ha dit que aquest sistema el que pot fer és afavorir, legalitzar el rentat de diners negres. En segon lloc, per a quines infraestructures es destinaran aquests diners? Estem parlant de les coses de sempre, d'autopistes de peatge, de línies d'alta velocitat ferroviàries, d'aixes grans inversions, megaprojectes, que han conduït a Europa a aquesta fallida econòmica en la qual estem ara mateix immersos. Nosaltres volem que s'aposte per un model econòmic sostenible, renovable, amb valor social, amb participació ciutadana, i no tornar a fer els mateixos errors que ja hem comès anteriorment. I finalment, què passa si aquests projectes finalment no tenen el rendiment que s'esperava d'ells? Pues bueno, hem tingut un cas molt concret del qual hem parlat així esta setmana en el projecte Castor, en la costa del nord del País Valencià, davant de Vinaròs i també molt a prop del sud de Catalunya. Hem rebut a representants dels moviments contra la plataforma, dels moviments de Vinaròs, dels moviments de la gent de les Terres del Sénia, que han vingut a denunciar el fiasco que ha representat aquesta operació. Com ja sabeu, finalment, els ciutadans de l'estat espanyol pagarem 1.400 milions a l'empresa de Florentino Pérez per aquest fracàs. 1.400 milions de moment, perquè se continuen generant interessos i alguns crítics calculen que fins i tot podríem arribar a pagar 4.000 milions d'euros. Una autèntica barbaritat. Són aquestes les inversions que nosaltres volem? Inversions en qüestions arriscades que després pagaran els ciutadans com a deute públic, el que realment va ser una inversió privada malament feta, i això no és la forma d'invertir que nosaltres necessitem. Estem parlant d'inversió per a generar economia, per a generar treball sostenible i de qualitat. Per què no parlem de la qüestió del deute? Per què no posem a treballar tota aquesta organització europea per a veure què fem amb aquest deute que està atenallant a les institucions públiques? Si n'hi haguera moratòries, si n'hi haguera possibilitats de dirigir els diners públics no a pagar el deute, sinó a invertir, estaríem parlant d'inversió pública, d'inversió sostenible i d'inversió socialment rendible. Volem anar en aquesta línia de camí. Ixa és la nostra i no aquests projectes estranys que al final el que generen són aquestes qüestions que acabem de veure. I en això estarem treballant amb vosaltres, des de Compromís, des de Primavera Europea, així en el Parlament Europeu.